Bon dia a tothom. Avui som 204. Donar les gràcies a tota la gent que ahir van vindre a manifestar, que van ser 107, i tots la gent que vam estar a Montserrat, donar-los les gràcies d'haver vingut. Avui fa 8 mesos que tenim a les presons espanyoles els Jordis. Llavors, els d'Òmnium i els de NCA ara llegiran un acte en nom d'ells. Això és un manifest que jo llegeixo en nom de l'ANC i d'Òmnium. I diu així: avui fa 8 mesos que el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart estan privats de llibertat. Fa 243 dies que l'estat espanyol els té com hostatges a la presó de Soto del Real. I com cada mes ens trobem a les places de tot el país per recordar-los i exigir-ne la seva posada en llibertat. Però avui també ens recordem de totes les persones represaliades per aquest estat autoritari, que pot canviar de govern i pot canviar de discurs, però no canvia res envers la repressió de Catalunya. Amb l'acció d'avui volem tenir present a tots els presos polítics i preses polítiques, els exiliats i les exiliades, aixecant pilars per la llibertat als municipis de cadascun d'ells. El vicepresident Oriol Junqueras i el conseller Quim Forn, que porten 226 dies empresonats a Extremera. Els consellers Jordi Turull, Josep Rull i Raül Romeva, també a Extremera, i la consellera Dolors Bassa, a Alcalá Meco, 117 dies empresonats. La presidenta del Parlament, Carme Forcadell, 86 dies empresonada a Alcalá Meco. El president Carles Puigdemont, les conselleres Clara Ponsatí i Meritxell Serret, els consellers Toni Comín i Lluís Puig, 229 dies a l'exili. La diputada Anna Gabriel, 115 dies a l'exili. I la diputada Marta Rovira, 86 dies a l'exili. No ens oblidem tampoc del Baltònic, de l'Adri, de les Esplugues, també exiliats, i de tantes i tantes persones que han patit i pateixen la venjança de l'Estat, la Tamara i l'Emma dels CDRs, els professors del Palau o de la Seu, informàtics, pallassos, bombers, mecànics, tuitaires, còmics, alcaldes, regidors. Cap persona represaliada caminarà mai sola. Menció especial mereixen també els treballadors i les treballadores públiques que durant aquests mesos nefastos del 155 han sabut aguantar els departaments de la Generalitat amb professionalitat i dignitat. I gràcies a totes les colles castelleres que han participat avui fent pilars per la llibertat als municipis dels represaliats i també davant de les presons. Els castells també sempre seran nostres. I ens seguirem trobant cada mes perquè no podem normalitzar la situació que al segle XXI en un estat d'Europa hi hagi persones empresonades o a l'exili per les seues idees polítiques. No és normal. Res serà normal fins que totes elles siguin a casa. Que uns joves per una baralla de bar amb uns guàrdies civils portin 580 dies empresonats no és normal. Això no és justícia, és venjança. I per això avui també ens solidaritzem amb ells i les seues famílies. I tota la... Tota la gent que es manifesten avui a Irunya per denunciar aquesta injustícia, entre ells molts catalans que han anat fins allà amb autocars i cotxes particulars per mostrar el seu suport, incloent un autocar que ha sortit de Reus. Els tribunals europeus van despullant l'arbitrarietat de la justícia espanyola amb cada sentència que dicten.
a Alemanya, a Bèlgica, a Suïssa i a Escòcia. Saben que no hi va haver rebel·lió, que no hi va haver sedició i que no hi va haver malversació. Cap dels exiliats ha comès aquests delictes. No podem caure en el parany de asseure's a negociar perquè els apropin a presons catalanes. Són innocents. Ells i les seves famílies i fills, i no en tenim prou amb el seu acostament. Exigim el seu immediat alliberament i el retorn de totes les persones exiliades. Encoratgem a tothom a seguir tossudament els SATs, a continuar treballant per fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre, a continuar empenyent per a superar tots els obstacles que ens dificulten fer efectiva la República. Perquè només amb la República aconseguirem que tots i totes tornin a casa. República és llibertat. Visca Catalunya lliure! A veure, ara un membre del patronat de la Sardana ens explicarà els actes que tenen programats per aquesta setmana i la setmana que ve. Hola, bon dia a tothom. Soc Francesc Sales, molts de vosaltres ja em coneixeu, altres no tant i altres gens, lògicament, però fa molts anys que el patronat sardanista els sardanistes lluitem pel país. Per exemple, el concurs de colles que demà fem, demà a la tarda, és el número 57. Nosaltres, en èpoques que ara podríem dir prehistòriques, ja lluitàvem, ara ho fem, i com és lògic, seguirem. Us convidem amb aquest acte sardanista, que és un concurs, no és ballar sardanes, és admirar aquella gent que ballen bé i que competeixen. I molt principalment per dissabte vinent, el dia 23, el dia 23, la vigília de Sant Joan, des de fa més de 50 anys s'encén a la pica del Canigó la flama, que després baixa per tots els països catalans. Baixa per tots els països. I repeteixo, no és una cosa nova, nosaltres ja farà... No, nosaltres, està ben dit, perquè és tal com ho diem, oi? Nosaltres ja farà 48 anys que ho fem i que és una història molt llarga, però es manté. Només dir que l'any passat van ser més de 400 pobles dels països catalans que van celebrar l'arribada de la flama del Canigó i amb ella l'encesa d'aquella foguera. Una foguera que tots la portem al cor. I és una foguera que no es pot apagar mai. La flama de Canigó tampoc s'apaga, perquè tot l'any és el Castellet. Però a la nit del dia 22 es renova la pica del Canigó i llavors s'escampa per tot arreu. Potser vosaltres no ho sabíeu, però em refereixo que no és una cosa de fa 4 dies. I ara cada vegada es lluita més. Doncs el dia 23 a la tarda arribarà aquí a Reus. Canviem l'itinerari perquè farem una cercavila pel centre de la ciutat fins a la plaça de la Llibertat, on allà hi ha més 25 delegacions que recullen al llarg de la tarda la flama, 25 delegacions que representen més de 60 pobles de les nostres comarques, la venen a recollir aquí, i també hi ha sardanes, i jo, a part de treure el cap a la plaça de la Llibertat de tant en tant, farem una cercavila des de l'Evarist Fàbregas fins allà dalt. Qui ens vulgui acompanyar, amb samarreta groga, està clar, ens podrà acompanyar. La flama la portaran gent petita i anirà acompanyada de molta gent gran. Si vosaltres voleu venir, sereu més per fer, no la festa més gran, més sentida, potser. Aquesta és la paraula. Gràcies. Demà a les 12 hi ha el vermut de Salou. Qui pugui anar, qui vagi, sisplau. Avui aquí acabem. Fins dilluns, bon dia. Bon dia.